Gràcies, Pilar. Al final de l'informatiu, ja ho saben, actualitzarem la informació de l'horatge. I més coses, segons s'ha pogut saber, a punt. A la comunitat valenciana s'han trobat els dos primers animals salvatges de tot Europa infectats per coronavirus. Es tracta de dos bisons americans capturats als rius Millars i Palància. Veterinaris de la Universitat Cardenal Herrera Feu de València han determinat els positius. Ens preguntem quines conseqüències pot tindre esta troballa. Un dels dos bisons americans ha sigut capturat en este riu Millars al seu pas per la població de Torrexiva i l'altre al riu Palància, eh, capturats per agents mediambientals que després de sacrificats els van dur a la Facultat de Veterinària de la Universitat Ceu Sant Pablo de València, que ha sigut la que finalment ha determinat en una primera prova la presència de coronavirus SARS-CoV-2 en estos dos animals salvatges. Els animals han sigut capturats en el transcurs de la campanya d'erradicació de bisons americans dels rius valencians. La Conselleria de Sanitat ha informat del Centre de Coordinació d'Alertes i Emergències Sanitàries del Ministeri de Sanitat perquè determini el protocol que s'ha de seguir. De moment, s'ha suspès la captura de bisons. L'Organització Mundial de Sanitat Animal va advertir al principi de la pandèmia del perill que suposa que els animals salvatges es convertisquen en reservoris del coronavirus. El Servei de Vida Silvestre de la Conselleria de Transició Ecològica biològica, afirma que és pràcticament impossible que un visó americà salvatge amb certs coptors puga contagiar un ésser humà pel seu caràcter esquiu, nocturn i fugidor. Són els primers animals silvestres infectats pel virus a Europa. El primer va aparèixer als Estats Units d'Amèrica al desembre de 2020, també un visó americà capturat en l'entorn d'una granja pelletera. El passat juliol es van sacrificar uns 90.000 visons americans d'una granja de terol després que la majoria donara positiu per coronavirus alhora que alguns dels seus treballadors també donaren positiu.